veurem és la introducció al kit de revisió de l'accessibilitat de Brickfield. Dir-vos també que en aquest moment no puc veure el chat per la configuració de les pantalles que tinc al davant, pel que si algú té alguna pregunta podeu obrir un micro, d'acord? Què aprendrem avui? Què veurem? Què és l'accessibilitat digital? I com l'accessibilitat digital ens fa ser millors? Què és el kit d'accessibilitat de Brickfield? Què és el bloc de revisió de l'accessibilitat? Quines principals barreres d'accessibilitat podem trobar i com les podem solucionar? Veurem algunes pautes per crear contingut digital accessible fent servir el Campus Virtual Moodle i també veurem alguns recursos de suport. Sí? Començaré pel final, començaré pels recursos de suport. Mireu, quan us valideu en el Campus Virtual, sabeu que a la part superior de la pantalla teniu l'opció d'ajuda. Si aneu a ajuda, suport Campus Virtual, anem a la pàgina principal de la pàgina de suport i dins de la pàgina de suport un apartat que es diu accessibilitat al campus virtual i dins d'accessibilitat al campus virtual tenim conceptes bàsics sobre accessibilitat digital, que bàsicament ja us avanço, l'accessibilitat digital consisteix en crear contingut digital que sigui accessible per qualsevol persona, també per persones amb discapacitat. Sí? Els aspectes que hem de tenir en compte tenen a veure amb les imatges, amb estructurar documents fent servir encapçalaments o llistes, amb crear enllaços accessibles, amb vigilar si fem servir taules de dades, ja ho veurem, i com podem comprovar l'accessibilitat. Dins d'aquest manual d'ajuda, a part d'aquestes orientacions generals, teniu un enllaç a la introducció al kit de revisió d'accessibilitat. El que veiem en aquest webinari està tot documentat amb vídeo i amb informació textual perquè la pugueu consultar després del webinari si us cal. També veurem la introducció al bloc de revisió de l'accessibilitat, que el bloc bàsicament el que és una manera d'accedir a la mateixa informació del kit de revisió, però instal·lant un bloc a la nostra aula virtual. Ho veurem també al webinari d'avui. Tenim un apartat amb recull de les principals barreres d'accessibilitat que ens detecta Brickfield i com les podem solucionar. D'acord? Dir en aquest punt que Brickfield és una eina que està integrada en el campus virtual que, com moltes altres eines, té diferents versions. Té una versió gratuïta i té una versió premium i una versió intermitja. La que tenim integrada al campus virtual és la versió gratuïta. Per tant, ens analitza una sèrie de barreres i ens dona unes pautes per resoldre-les, però no identifica totes les barreres i la resolució de les pautes ha de ser de manera més manual. D'acord? Molt bé. Això en quant a la documentació de suport. Si us cal algun altre suport, el que també podeu fer és, si teniu alguna pregunta, contactar amb mi, en aquest cas a l'adreça tarek.lutfi@urb.cat o a l'adreça accessibilitat.digital@urb.cat. Molt bé, dit això, què és l'accessibilitat digital? Ja us l'he definit fa un moment. És la pràctica de crear contingut digital accessible per a tothom, també per a persones amb discapacitat. L'accessibilitat digital parteix d'unes pautes definides a nivell internacional i que s'han integrat en diferents normatives de diferents països. Estableix uns principis d'accessibilitat que bàsicament són aquests quatre que mostrem en aquests moments en pantalla. Un contingut digital, tant me fa que estigui creat en Moodle, com en un document de text, com un editor de presentacions, però en el cas que ens afecta avui, quan creem un recurs digital o una activitat digital dins del campus virtual, ens hem d'assegurar que sigui perceptible, és a dir, que la puguem percebre amb els sentits, que sigui operable, que hi puguem interactuar amb facilitat, que sigui comprensible, és a dir, que puguem entendre tant el funcionament de l'activitat com la informació que hi ha dintre de l'activitat o del recurs, i aquest aspecte té molt a veure amb com estructurem la informació, i que sigui robust. Què vol dir que sigui robust? Vol dir que el puguem fer servir utilitzant diferents tecnologies, no només diferents dispositius, el telèfon mòbil, l'ordinador portàtil, l'ordinador sobre taula, sinó que, a més, una persona amb diversitat visual, per exemple, que utilitzi un lector de pantalles, que pugui interactuar amb aquest contingut. Com ens fa ser millor persona l'accessibilitat digital o com ens afecta l'accessibilitat digital? L'accessibilitat digital és imprescindible per persones amb discapacitat, però és útil per qualsevol persona. I com a docent, com ens fa ser millors? Ens fa ser millors de diferents maneres. Per un costat, perquè ens permet contribuir al compliment d'un dret que està reconegut a nivell internacional per diferents normatives.
també normativa universitària. La LOSU estableix que s'ha de garantir l'accessibilitat a l'aprenentatge de tot l'alumnat, per tant, també a l'accessibilitat digital. És un requisit normatiu i és un criteri de qualitat docent. Ja l'Agència Catalana de Qualitat incorpora de fa uns anys aquest aspecte com un element a tenir en compte, sí? I aporta valor afegit a la nostra pràctica docent, als materials digitals que creem i a les activitats d'aprenentatge que proposem als estudiants. I a més, també és una qüestió ètica que sobraria comentar-la, no? A ningú se li acudiria, doncs, que només puguin millorar les persones que poden pujar a aquesta escala, per exemple, no? Sinó una persona que utilitza una cadira de rodes, o una persona que utilitza un cotxet, o una persona que, per motius d'edat, doncs, la seva mobilitat s'ha vist reduïda, també té dret a accedir a espais físics, a espais virtuals i a continguts digitals. El kit de revisió, us comentava anteriorment, és una eina que està desenvolupada per Brickfield Education Labs que està integrada al campus virtual. Sí? I ens permet, bàsicament el que fa aquesta eina és contrastar de manera automàtica si la informació que tenim a dins de l'aula virtual, aquella que hem creat fent servir les opcions del campus virtual, és a dir, activitats o recursos, si són o no són accessibles d'acord amb aquestes pautes d'accessibilitat que us comentava anteriorment. Sí? El que no farà Brickfield serà, almenys la versió gratuïta, el que no fa és comprovar si el Word que he penjat o el PowerPoint que he penjat o un altre recurs que hagi pogut carregar a l'aula virtual és o no és accessible, d'acord? Si algú de vosaltres està interessada en aprendre a crear material digital accessible amb editor de text, presentació de diapositives i el mateix campus virtual, podeu inscriure's a un curs Profit que està obert durant tot l'any, que es diu Com crear materials digitals accessibles i millorar l'accessibilitat de l'aula virtual. Us el deixaré també pel chat, d'acord? Com utilitzem el kit de revisió de l'accessibilitat? Doncs és molt senzill de fer-lo servir. Amb 5 passos l'haurem activat. El primer que haurem de fer és activar el kit de revisió de l'accessibilitat, que això ho trobem a dins de l'aula virtual. Ara veurem un exemple pràctic. Un cop l'haguem activat, haurem d'enviar l'aula virtual que ens interessa que ens analitzi. L'haurem d'enviar a analitzar. I en funció de les aules que estiguin pendents d'analitzar, tardarà més o menys temps i al cap d'una estona ens mostrarà diferents informes amb les barreres d'accessibilitat que hagi pogut detectar. Sí? I a partir d'aquests informes podem accedir a aquelles activitats i recursos que puguin presentar alguna barrera d'accessibilitat i la podem resoldre. Quins informes trobarem? Trobarem diferents tipus d'informe. Llistat d'errors, anàlisi d'activitat, tipus de contingut i informe resum. El llistat d'errors és una llista on em diu on s'ha detectat una barrera, quin tipus de barrera és i com la podem solucionar. L'anàlisi de l'activitat em diu per activitats, segons les diferents activitats que podem crear a l'aula virtual, quines han superat o no les proves d'accessibilitat. Després, per tipus de contingut, en funció de si és contingut textual, si és contingut audiovisual, si té a veure amb l'estructura, em diu quin tipus de barreres s'han detectat per cadascuna d'aquestes categories i, finalment, un informe resum que ens podem descarregar en format PDF per, si ens interessa, doncs, tenir la fotografia de quan hem fet el primer anàlisi, millorar aquelles barreres que hem anat detectant i després tornar a descarregar l'informe al cap d'un temps a veure quan hem millorat o quantes barreres hem pogut anar resolent. L'informe resum, perquè us feu una idea, que el veurem d'aquí una estona, té aquesta aparença. Una primera columna amb els errors principals. En aquest cas m'informarà de quantes activitats ha revisat, en aquest cas són 65, quantes han superat la prova d'accessibilitat i quantes no han superat aquesta prova, és a dir, en quantes hi poden haver-hi barreres. Per activitats, per tipus d'errors, si són imatges, si són estructures, si són enllaços, multimèdia, taules o documentació de text, i el detall dels principals errors que ha trobat. El bloc de revisió de l'accessibilitat, un cop hem activat el kit de revisió de l'accessibilitat, el que podem fer és instal·lar un bloc a la nostra aula virtual per tenir una vista resumida d'aquestes barreres d'accessibilitat. Dir-vos en aquest punt, que no ho he dit anteriorment, que tant el kit de revisió de l'accessibilitat com el bloc de revisió de l'accessibilitat són només visibles pel professorat, és a dir, l'alumnat no
veu aquest bloc de revisió. Per tant, no patiu en el sentit de dir, ostres, no sé si activar-lo, perquè imagina't que l'activo, hi ha moltes barreres i els meus alumnes veuran que la meva aula és molt poc accessible. No patiu perquè només ho veieu vosaltres. I si hi ha moltes barreres, no patiu perquè l'accessibilitat és un procés. Sí, sempre hi ha barreres. A les meves aules virtuals o a les aules virtuals que gestiono, també hi ha barreres, però el meu objectiu és anar-les resolent mica en mica. Per tant, bloc de revisió de l'accessibilitat i kit només visible pel professorat. El bloc m'ofereix una visió resumida d'aquest anàlisi d'accessibilitat amb diferents opcions. Veureu que hi ha una icona amb un ull que el que em fa és mostrar-me amb un codi de colors a on no hi ha barreres, en aquest cas amb un coloret verd i amb un check, i en funció de si hi ha moltes barreres o poques barreres, m'ho mostrarà amb un color més groguenc, amb un color més vermellós i amb una icona de senyal de prohibit, per exemple, com la prohibit aparcar. També podria, clicant a la icona del gràfic, veure els informes, el llistat d'errors, anàlisi d'activitat o tipus de contingut, informe resum, i amb la icona de descarregar em descarregaria l'informe en format PDF. Us faig un spoiler de les principals barreres i solucions que podem trobar. Aquestes barreres i solucions ens apareixen en contingut HTML creat amb les activitats i recursos dins del campus virtual, però també ens poden aparèixer amb altres recursos com editor de text o editors de presentacions. D'acord? Però per això, com us deia anteriorment, us remeto al curs que teniu obert en el pla de formació de l'ICE i és tant per a PDI com per a PTGAS. Les principals barreres. Quan trobem imatges que no tenen un text alternatiu. Què vol dir això? Que les imatges, perquè siguin perceptibles, hem d'incloure una informació en format text perquè els lectors de pantalla, que utilitzen persones, per exemple, amb discapacitat visual, amb ceguesa, per exemple, puguin accedir a aquesta informació. Altres barreres tenen a veure amb que el contingut no està ben estructurat, és a dir, que no hem fet servir els encapçalaments correctament. En un document de text serien els títols i els subtítols, per exemple, perquè ens entenguem. Enllaços que no s'entenen o enllaços que no sabem a on ens porten. Són també una de les barreres que detecten bastant habitualment. Sí? Enllaços del tipus clica aquí o més info, per exemple, els hauríem d'evitar, però ho veurem més endavant. Barreres relacionades amb les taules. Com a norma general, evitem utilitzar taules a no ser que siguin imprescindibles. Si les hem de fer servir, que siguin senzilles. Després, barreres en el multimèdia, és a dir, recursos multimèdia que no tenen subtítols o no tenen transcripcions. I després, barreres de tipus text, que en aquest cas seria text que està mal formatat. En aquest cas, text que, per exemple, hem copiat i enganxat directament quan creem una activitat a Moodle, ens pot donar barreres d'accessibilitat. I veurem unes pautes generals, que bàsicament tenen a veure amb el tipus de lletres que fem servir, que siguin fàcils de llegir, que el text sigui comprensible, sobretot que quan creem el contingut digital utilitzem les opcions que ens dona l'editor Tiny incorporat al campus virtual. I els recursos de suport que us he comentat anteriorment. Sí? Fins aquí. Ara deixo de compartir. Miro un segon en el chat. A veure si hi ha algun dubte, alguna pregunta. No hi ha cap dubte. Va, perfecte. Gràcies, Anna. Gràcies, Gemma. Encantat de veure't també per aquí. Doncs torno a compartir pantalla. Això que hem vist a nivell teòric, com ho podem veure amb un exemple pràctic? Doncs a veure, que tinc diferents aules per aquí. Ok. Aquí tinc una aula d'exemple. Me'n vaig a l'aula virtual. Veieu aquí que m'està dient? Aquest curs s'ha enviat per analitzar. Per què? Perquè abans de començar el webinari he activat el kit de revisió de l'accessibilitat. Què he fet? Si recordem el que vèiem abans en la presentació de diapositives, el que he de fer per activar el kit de revisió d'accessibilitat és anar-me'n dins de l'aula virtual, me'n vaig a l'opció Més i dins de l'opció Més, en el desplegable, tinc una opció que és kit d'eines d'accessibilitat. Quan clico aquesta opció, normalment em surt un missatge que em diu si vull enviar el curs a revisar. Us ho mostro en aquesta aula que encara no s'ha enviat a revisar. En aquesta aula, que encara no he activat el kit de revisió de l'accessibilitat, repeteixo els passos, me'n vaig a l'opció Més, kit d'eines d'accessibilitat, i em diu aquest curs encara no s'ha enviat per analitzar. En clicar el botó envia per analitzar, s'enviarà per fer aquesta anàlisi d'accessibilitat. Perfecte, jo li dic envia per analitzar
I quan li dic enviar per analitzar, em surt un missatge que em diu l'aula virtual està programada per l'anàlisi, l'anàlisi es completarà com a molt aviat a les 12:24, perquè és d'aquí un minut, però pot ser que tardi, com us deia anteriorment, una mica més de temps en funció de les aules que s'hagin enviat a revisar. Al cap d'una estona, el que em diu que ho torni a comprovar, doncs faig el que he fet en aquesta aula, ara he canviat d'aula, estic a l'aula, vaig a l'aula virtual, vaig a l'entrada, he canviat a l'aula anterior, aula d'exemple de formacions en accessibilitat, i per veure si m'ha activat el kit, el que faig és torno a anar a més, i co un cop a dintre de més, kit d'eines d'accessibilitat, i ja em mostra l'informe. En aquesta aula virtual, torno un altre cop a la pàgina principal de l'aula, he creat una aula senzilleta, sí? En la que tinc doncs, el bloc general que ens apareix per defecte en totes les assignatures i un tema, doncs en aquest cas en aquest tema, hi tinc recursos per atendre la diversitat auditiva a l'aula, per exemple. És una aula virtual creada per donar suport a una formació professorat que tingui alumnat amb diversitat auditiva a l'aula i tinc diferents recursos, una presentació en Canva, un glossari de l'assignatura, un qüestionari, un recurs de tipus llibre, una URL, un document PDF i una enquesta, per exemple. Sí. El que farà Brickfield serà analitzar-me aquestes activitats i recursos que són propis de Moodle, és a dir, totes aquelles activitats i recursos que jo puc afegir a l'aula virtual. Ara he activat l'opció edició. Si me'n vaig afegeix activitat a un recurs, si jo afegeixo, per exemple, una activitat de tipus etiqueta, aquestes activitats que jo creo dintre del campus virtual són les que Brickfield m'analitzarà. Perquè, bàsicament, aquestes activitats i recursos són documents HTML que el que fan és contrastar-se de manera automàtica amb aquestes pautes d'accessibilitat. Sí? Jo ara li donaré a cancel·lar. Només presentar-vos al nostre amic, que és l'editor Tiny, que és aquesta caixeta d'aquí que ens apareix en totes les activitats i recursos, que ens ajudarà a crear activitats també accessibles. En aquí una puntualització. Una cosa és activar el kit de revisió de l'accessibilitat de Brickfield o el bloc de revisió de l'accessibilitat de Brickfield i l'altra cosa és com nosaltres podem crear activitats i recursos fent servir les opcions de l'editor de manera que ja siguin el més accessibles possibles i com podem utilitzar algunes eines que trobem dintre del mateix editor, com és, per exemple, aquest verificador d'accessibilitat. Aquest verificador d'accessibilitat és una eina a part de Brickfield. Podríem tenir un campus virtual que no tingui integrat Brickfield, però si utilitza l'editor Tiny, tindrà aquest verificador d'accessibilitat. Si treballeu en alguna altra organització i tenen un altre editor, si és l'editor Atto, per exemple, també hi ha l'opció de verificar mínimament l'accessibilitat amb el mateix editor. Molt bé. Però dit això, tornem a la nostra aula, tornem a l'aula virtual i tornem al kit d'eines d'accessibilitat. Què ens ha dit el kit de revisió d'eines d'accessibilitat? Quan ha fet aquesta comprovació, em mostra una llista d'errors, els informes que us comentava anteriorment. Llista d'errors, anàlisi d'activitat, tipus de contingut, informe resum. A la llista d'errors m'està dient que l'activitat de tipus llibre, introducció a la sordesa, que ha comprovat que els enllaços s'han d'obrir en una finestra nova i s'han d'avisar als usuaris amb antelació. Si jo volgués resoldre aquest error, me n'aniria a clicar a Edita i des d'Edita ja m'enllaça directament a la lliçó. Puc anar a buscar on hi ha l'enllaç, que segurament seran aquests enllaços d'aquí, els que m'està marcant com a barrera d'accessibilitat. Arribats a aquest punt, dir-vos que les comprovacions automàtiques són útils, sí, però no són infal·libles, sí? Perquè en aquest cas a mi m'està marcant com a barrera aquest enllaç, però jo sé tècnicament que no és un error d'accessibilitat, sí? O no és un error excessivament greu. Per què me'l marca com a error? Perquè quan jo he creat un enllaç, dono per fet que totes vosaltres sabeu crear enllaços dintre del campus virtual, sí? Jo puc dir-li que me l'obri o no en una finestra nova. Sí? Si jo li marco l'opció obre en una finestra nova, aquest enllaç, quan jo cliqui, ara li dono actualitzar l'enllaç, quan jo cliqui en aquest enllaç, el que farà serà obrir-me'l amb una nova finestra. Les pautes generals d'accessibilitat diuen que tots els enllaços s'haurien d'obrir a la mateixa finestra a la que estem navegant. Per què? Perquè d'aquesta manera l'usuari decideix a on vol que s'obri l'enllaç. Sí? Veiem un exemple, jo ara deso els canvis.
I en aquest enllaç jo puc clicar l'enllaç i m'ha obert, veieu, el recurs a la mateixa finestra. Sí? Bueno, en aquest cas m'ha obert una nova pestanya perquè m'ha obert un document PDF. Si fos un document HTML me l'hauria obert a la mateixa finestra. Però quan diem que sigui l'usuari el que pugui triar és perquè l'usuari, quan es posa damunt de l'enllaç, pot decidir si vol que s'obri amb una nova pestanya o amb una nova finestra. Tipus de opcions a l'hora de millorar l'accessibilitat d'un recurs. Aquí hem vist aquesta barrera. Dir-vos que el webinari no ens dona temps de veure totes les barreres que es poden detectar. Per això teniu dins de la documentació de suport un apartat. Torno a la documentació de suport que hem vist. Tenim l'apartat d'introducció al kit de revisió, introducció al bloc i el recull de barreres d'accessibilitat que detecta Brickfield i com solucionar-les. Sí? De manera que en aquest recurs, jo ara l'obro en una nova pestanya, teniu documentades diferents tipus de barreres que estan en aquí. Com solucionar algunes de les barreres d'accessibilitat de Brickfield. Jo ara obro aquest enllaç i em diu el tipus de barreres que podeu trobar. Els aspectes generals que hem comentat anteriorment, les imatges, com es comproven, la imatge no té text alternatiu, l'estructura, com ho podem comprovar i el tipus de barreres que trobem. Us faig un petit resum. Les imatges. Actualment en Moodle ja no em deixa penjar una imatge si jo no hi poso un text alternatiu. Per tant, no hi haurien d'haver barreres d'aquest tipus. Pot ser que es donin barreres d'aquest tipus si importeu material d'un curs que heu creat en cursos anteriors. Sí? En quant a l'estructura, bàsicament el que em comprova és si he posat encapçalaments en el moment de crear un document. Ho veurem ara amb un exemple. També em diu que l'encapçalament ha de tenir un text que sigui detectable. Això m'ho marca quan a vegades, en comptes de fer servir l'editor per estructurar la informació, per crear els encapçalaments, quan juguem, entre cometes, a modificar el tamany de lletra i els colors de les lletres. Sí? No hauríem de crear encapçalaments modificant tamany de lletra i colors de lletres, sinó que hem de fer servir l'editor del mateix mode, l'editor Tiny. Sí? També em pot marcar com a barrera d'accessibilitat si tinc un contingut, imagineu-vos que he creat una pàgina web HTML o un llibre de Moodle i hi ha algun contingut que té més de 500 paraules, sí? Perquè hi ha un dels criteris d'accessibilitat des de les últimes versions d'aquestes pautes d'accessibilitat web que tenen a veure amb accessibilitat cognitiva. I una de les pautes ens diu que el contingut que s'ha de consultar en pantalla hauria de tenir una extensió limitada, és a dir, no haurien de ser llençols superllargs, sinó millor dividir un contingut de 2.000 paraules en 4 pàgines que no posar-ho tot en una sola pàgina, per entendre'ns. En quant als enllaços, si afegim enllaços, en aquest cas aquí diu ATO, però hauria de dir editor Tiny, després ho corregiré, el que ens diu és que el text de l'enllaç ha de ser descriptiu, és a dir, s'ha de poder entendre quan el llegim fora de context. Imagineu-vos que vosaltres només poguéssiu llegir el text que està enllaçat. Hauríeu de poder entendre a quina informació us porta i on s'obrirà aquesta informació. Sí? El tema d'on s'obren els enllaços, que ja hem vist anteriorment, i després també la comprovació que l'enllaç necessita contenir un text per ser detectable. De vegades hi ha algun enllaç que no incloem informació de text, sinó que directament queda enganxada directament la URL, que això cada vegada passa menys perquè els editors ja automàticament, i ho heu vist quan utilitzeu un editor de text, si feu copiar una adreça web i l'enganxeu, ja no us posa com passava abans http://www.urb.cat, sinó que ja us posaria Universitat Rovira i Virgili, per exemple. Sí? I en quant a multimèdia, dir-vos que la versió gratuïta de Brickfield no analitza el contingut multimèdia, però el que sí que hauríeu d'intentar és quan pengeu un recurs multimèdia, és a dir, quan pengeu un vídeo a l'aula virtual, facilitar no només el vídeo incrustat a l'aula virtual, sinó l'adreça perquè es pugui accedir directament al proveïdor de vídeos que esteu utilitzant. És a dir, si heu penjat un vídeo de YouTube, que es pugui anar directament a YouTube a consultar el vídeo. Per què? Perquè la persona que el pugui consultar pugui accedir als controls del mateix vídeo. Què més? Si fem servir taules, torno a insistir, si podem, no utilitzem taules per maquetar informació, només fer-les servir si és imprescindible, taules de freqüències, per exemple, i quan introduïm una taula, posem sempre un títol únic en aquella taula i una breu descripció de l'estructura de la taula.
Sí? I en quant al text, veurem diferents tipus, però una de les barreres que ens marca més actual, més freqüentment, és que els elements negreta no haurien d'estar etiquetats amb l'etiqueta bold, això és llenguatge HTML, llenguatge de programació, sinó que haurien d'estar etiquetats amb l'etiqueta strong. I el mateix ens passa amb text en cursiva. Si quan nosaltres creem l'activitat o el recurs al model fent servir l'editor, a priori haurà de quedar ben etiquetat, per tant no tindríem aquest tipus de barreres. Sí? Ok. Dir-vos, insistir en aquest punt, que en aquesta pàgina web de a principals barreres i solucions, podeu consultar com es poden resoldre aquestes barreres. Tornem a estar a la pantalla que havíem vist anteriorment del llistat d'errors. Doncs veiem on, en quina activitat hi ha l'error, quina comprovació ha fet, doncs en aquest cas els enllaços. Aquí tenim, per exemple, aquí he posat un error perquè el puguis detectar. Em diu, el text d'imatge alternatiu, el text alternatiu de la imatge, no hauria de ser el nom del fitxer, que aquest és un error que a vegades es produeix. Molt bé, doncs dic, jo no sóc informàtic, ja us ho dic, jo sóc educador de vocació, pedagog de formació i vinculat amb la tecnologia per desviació o per inconsciència. Però dic, molt bé, doncs me'n vaig aquí a editar a veure què passa. I quan edito l'activitat, em porta el mateix recurs, vaig a veure on pot haver-hi on pot haver-hi una imatge. Aquí em sembla que hi ha una imatge perfecta, que és aquesta icona del document PDF. Doncs què faig? Selecciono la imatge, clico l'opció d'edita imatge i veieu, aquí em diu PDF4.png. Quan inseriu una imatge en una activitat o un recurs Moodle, sempre us dirà us apareixerà la informació que us diu descriu aquesta imatge per a algú que no la pugui veure. Cada imatge ha de tenir una descripció, tret que la descripció es marqui únicament com a decorativa. Jo puc considerar que aquesta icona PDF, que és simplement decorativa, i la marco com a decorativa. I aleshores, quan torni a actualitzar l'anàlisi, ja no m'ho marcarà com una barrera. Però podria dir, no, no, jo penso que sí que porta informació perquè per mi és important que l'usuari, que l'alumnat sàpigui quin tipus d'arxiu hi ha. Doncs aquí li podria posar icona, arxiu, PDF. Sí, no cal que li posi imatge d'una icona, no, perquè tinc en aquest cas 125 caràcters, n'he utilitzat 15, dic icona, arxiu, PDF. Perfecte. Li dono adhesa als canvis, des de la imatge, i ja tindria resolt aquesta barrera. Sí? Si no m'interrompeu, entenc que l'exemple queda clar i aleshores avanço amb altres exemples. Ara, imagineu-vos que en comptes de ser un arxiu PDF, vosaltres heu penjat una imatge que és, per exemple, un gràfic de barres com el que veurem d'aquí una estona amb els informes. Doncs jo podria seleccionar la imatge, perdó, me'n vaig a l'editor, i en aquí li posaria gràfic de barres de les principals barreres d'accessibilitat. Sí? Resulta que és un gràfic que té molta informació i jo no puc descriure'l tot amb 125 paraules. Poso la idea principal, desaria la imatge i estaria resolt. Sí? Però això ho poso ara com a exemple. Sí? Ara, en aquest cas, marcaré com a decoratiu perquè és la icona PDF que hem vist anteriorment. Què passa? Que jo vull descriure una imatge amb molt més text. Doncs podria agafar i en el mateix contingut que he creat, a sota de la imatge, crear un text en el que jo posaria, per exemple, descripció detallada de la imatge del gràfic, per exemple, i en aquí l'escriuria amb detall, doncs escriuria tot el que necessiti. Vale? Com a exemple de com podem descriure una imatge en la que necessitem més de 125 caràcters, sí? Per descriure-la. Molt bé, me'n torno a l'informe. Com ho fèiem? Anàvem a més, anàvem a... Tic, tic, me n'he d'anar a l'aula virtual. Torno a l'aula d'exemple i me'n torno a anar a més. Sí? El context d'aula virtual. Abans estava el context d'activitat llibre i per això no m'apareixia el kit d'eines d'accessibilitat. Més, kit d'eines d'accessibilitat i vaig veient els diferents informes i els vaig resolent. Sí?
Perfecte. Llista d'errors. Avanço una mica perquè si al final teniu algun exemple concret que us interessa que paguem, doncs obro el micro i no inverteixo ara el temps a repassar error per error. Què m'interessa que ens quedi clar d'aquí? Que a llistat d'errors tenim activitat, comprovació, on és el codi HTML per si hi ha algú que domina més codis HTML, quina línia de codi i on puc anar a buscar l'activitat per resoldre la barrera. Què puc veure també? L'anàlisi d'activitat. Aquí veieu, aquí teniu l'exemple que us deia del gràfic de barres. Puc veure el gràfic, puc demanar-li que em mostri les dades del gràfic i em diu, sempre trobareu que us diu aula virtual, superat 1. Us surt per defecte tots els anàlisis, perquè l'entitat aula virtual és única, que és l'aula virtual en la que estem. Després, altres recursos, en aquest cas és una aula senzilleta, per això em surten poques activitats, doncs banc de preguntes, llibre, en format doncs, a taula, quines no hi ha barrera d'accessibilitat, superat, i on hi ha barreres d'accessibilitat. Doncs el llibre és on hi ha barreres d'accessibilitat, com hem vist, i també alguna URL que no està ben introduïda. I aquí ho veiem en format gràfic. Sí? Les que tenen un color que jo visualitzo de color lila, vol dir que no hi ha barreres d'accessibilitat i si són de color taronja o que jo estic visualitzant com a color taronja, em dirà que hi ha una barrera d'accessibilitat en el llibre i a la URL. Què més podem veure? Tipus de contingut. Em diu, segons el tipus de contingut, si és una imatge, si és una estructura, si és un enllaç, si és un recurs multimèdia, una taula o text, si hi ha o no hi ha barreres. Doncs d'enllaços, total, hi ha 11 errors que són enllaços. Doncs jo em fixaré com a objectiu aquesta setmana aprendre com crear enllaços accessibles i corregir-los. Sabent que la versió de Brickfield, en versió gratuïta que tenim instal·lada a l'aula, em detecta unes barreres d'accessibilitat i cada vegada pot ser que em marqui alguna barrera que realment pot ser que no ho sigui. Si teniu algun dubte, em truqueu per Teams, ens ho mirem i busquem solució. Val? Però aquest és un webinari d'introducció. I com a introducció ja ens serveix força aquesta eina. També em diu, doncs, per exemple, d'activitats de tipus taula. Hi ha una taula que no és accessible. Hi ha errors de text i hi ha errors d'estructura. Us torno a dir, multimèdia no me'n marcarà perquè no m'analitza la versió bàsica de Brickfield, no analitza el contingut multimèdia. Sí? Quins altres informes puc veure? Doncs l'informe resum. L'informe resum em mostra 12 activitats, 10 són accessibles, dues no ho són. Els errors principals tenen a veure amb enllaços, tenen a veure amb que el text de l'enllaç ha de ser descriptiu, veurem un exemple, amb que l'extensió del contingut no ha de superar 500 paraules, que hi han d'haver encapçalaments per estructurar la informació i que les taules no haurien de no tenir, és a dir, que les taules sí haurien de tenir encapçalaments. Sí? Ara acabo de fer servir una doble negació, que és una barrera d'accessibilitat cognitiva. Activitats suspeses 13, a nivell de llibres, hi ha 13 barreres, i, o 3 activitats amb errors i URL 1. En quant al format, imatge no hi ha cap error, estructura hi ha un error, enllaços 11, multimèdia cap, taula 1, l'informe resum que dèiem anteriorment. I també puc agafar i descarregar-me l'informe en format PDF. Clico el botonet descarregar, m'obre un PDF que jo puc obrir-lo, consultar-lo. Em diu, és un informe d'avui dimarts a les 12:42, em descarrego l'informe, me'l guardo i procuro d'anar solucionant les diferents barreres i després puc tornar a descarregar-me un informe al cap d'un temps a veure si hem millorat o no. Anem a veure el bloc de revisió de l'accessibilitat. Ja tinc el kit de revisió d'accessibilitat, però com que m'ha motivat molt l'explicació del webinari de Brickfield, vull també afegir-me un bloc. Sabeu que a la banda dreta de l'aula virtual normalment trobeu diferents blocs, que podeu configurar-los al vostre gust i tenim una opció que es diu afegeix un bloc. Sí? A part del bloc guies docents o el bloc calendari, jo vull afegir un bloc. Quin bloc vull afegir? Algun bloc que tingui a veure amb alguna cosa com l'accessibilitat. Miro els diferents blocs, etiquetes, fitxers privats i, uepa, Premio. Tinc aquí revisió de l'accessibilitat. Perfecte. Clico en aquí i m'ha instal·lat un bloc. El bloc de revisió de l'accessibilitat. I insisteixo, només el veieu vosaltres que teniu rol professor. L'alumnat no el veu. Què em mostra aquest bloc? La imatge que veiem anteriorment. Un petit resum de les barreres. Sí? Imatge, cap error, estructura, un error, enllaç, tal. Molt bé. Si jo clico aquesta iconeta que es veu com un ull, ara, oh,
màgia, em diu, en el fòrum d'avisos no hi ha cap barrera. Vale. Jo puc anar mirant perquè en el meu cas doncs, puc discriminar els colors i puc visualitzar-los amb el sentit de la vista. I aquí em diu, ep, al llibre hi ha 13 errors. Doncs posaré atenció a resoldre aquesta activitat o aquest recurs. Sí? I en aquí em diu, la URL hi ha un error. Doncs també miraré de resoldre aquest error. I la resta de recursos, en principi, no hi ha hagut cap error. Sí? En aquí jo sempre dic que com més simple, més possibilitats de que no hi hagi barreres. Sí? Ara, la simplicitat no està renyida amb que el recurs, que l'aula virtual, sigui visualment atractiva. Sí? Que hi hagi persones que no puguin utilitzar el sentit de la vista no vol dir que no puguem utilitzar elements visuals per fer més atractiva l'aula virtual, però hauríem de veure com fer-ho. Sí? Bé, l'informe. Puc veure aquest mapa de calor amb les barreres, puc ocultar-lo, puc anar-me'n a l'informe. Torno a repetir que potser he anat molt ràpid. El que he fet ha sigut en el bloc de revisió, he clicat la icona de conjunt d'eines d'accessibilitat. Clico la icona i torno a veure els diferents informes. Sí? Torno enrere amb la fletxeta i també puc descarregar-me un altre cop l'informe. Sí? I em descarrega l'informe. Això seria el bloc de revisió de l'accessibilitat. Sí? Fins aquí vist el bàsic que teníem previst per a aquest webinari. Anem a veure el nostre amic, l'editor Tiny. Imagineu-vos que jo vull crear un altre recurs després d'haver assistit en aquest webinari i dic, molt bé, començo a preparar el tema 2 i vull afegir un recurs. I en aquest cas, per afegir un recurs, ho començaré fent-ho, per exemple, agafo un recurs senzill, com pot ser... Mireu, agafaré el recurs pàgina, si l'arribo a veure, recurs pàgina, vull crear una pàgina, per exemple. Vale. Què hauré de fer? Doncs d'entrada li hauré de posar un nom únic i clar. No posaré noms com... presentació, per exemple. Sí? I posar només presentació. I ara veureu per què vull dir això. Sí? Imagineu-vos que jo poso aquest títol, un nom únic i clar, i perdoneu-me, aquesta informació d'aquí la poso no a la descripció del recurs, sinó al contingut de la pàgina. Sí? Perquè imagineu-vos que jo poso noms com ara presentació i aquí poso un enllaç del tipus i això no s'ha de fer. Vale? Més info. I en aquest recurs també poso altra informació i poso més info. I resulta que aquí a l'apartat més info vull enllaçar amb un recurs extern, la URL, i ara aquí me la invento, i poso aquesta icona per simular un enllaç. Vale? Però jo aquí hi poso també més info, creo un altre enllaç, també simulo l'enllaç, així, actualitzo l'enllaç. Jo he creat aquesta activitat, he creat un enllaç, ara desaré els canvis i insisteixo, això que estic fent ara està mal fet, però perquè veiem. Jo tinc aquí un recurs, sí? Jo ara el que faig, duplico aquest recurs perquè es vegi l'enllaç i trec aquest text aquí. I si jo poso presentació del recursos per ampliar. Jo he posat aquest títol i si jo ara agafo i a l'altre recurs li poso... He posat els dos al mateix títol. Això és un exemple que em trobo moltes vegades en moltes aules. Jo us pregunto, si vosaltres només poguéssiu veure la informació que està enllaçada, sí? És a dir, vosaltres sou estudiants d'aquesta aula virtual i no podeu veure la informació en posa tema 2 i tema 3, sabríeu a on clicar per anar als recursos per ampliar del tema 2 i del tema 3? No. No. Per què? Perquè les persones que utilitzen, per exemple, un lector de pantalles, sí,
o un sistema d'interacció per veu per comunicar-se amb els recursos digitals, poden demanar-li que el seu equip de suport li tregui només una llista amb els enllaços. Per això és quan ho diem que hem de posar noms únics i significatius. Sí? Si jo ho poso d'aquesta manera, el tema 3, ara sí que sabem on em portarà cada pàgina. Sí? Això és un exemple d'enllaços que siguin significatius. El mateix em passa aquí, si poso més info i més info, no sé on em porta cadascun d'aquests enllaços. Sí? Si jo edito aquesta pàgina, torno al nostre amic editor Tiny i jo puc, per exemple, ara faré així com una cosa ràpida, a veure, un lloc aquí, per exemple, això em serveix per explicar el text alternatiu. Jo vaig aquí, copio aquest recurs, això també hem de vigilar quan fem aquestes coses. Aquí. Estic creant un recurs i si jo això que he copiat ho enganxo directament, faig directament Ctrl-V, si el contingut no està ben estructurat, pot ser que m'emporti codi i que hi hagin barreres d'accessibilitat. En aquest cas no hi haurien d'haver barreres perquè ho he tingut en compte, però us posaré un altre exemple. Jo ara he enganxat només el text. Sí? Però què em passa en aquest cas? Que l'enganxar només el text, des dels canvis, he perdut l'estructura de la informació. Sí? Em vaig aquí a tema 2. Perdó, ho he penjat. Ah, ho hauria penjat on no tocava. Disculpeu-me. A veure... Ho he penjat a l'apartat de descripció. Disculpeu-me, que he vingut anar massa ràpid. Torno a editar activitat. Sí, veus, ho he penjat aquí a descripció i no em serveix. Vale, faré una cosa. Ho afegeixo aquí, el contingut, i deixo a dalt el contingut sense estructura. Al revés, enganxo aquí el contingut. I aquí enganxo el contingut sense estructura. Deso els canvis. Si jo ara clico en el recurs, jo puc accedir a la informació, però al no tenir estructura em costa més saber quin bloc d'informació correspon a cada apartat. Sí? Aleshores, quan diem que hem de donar estructura al document, el que faig és editar el document i aquest és un document que té estructura, té un encapçalament o un text marcat com a negreta i té una imatge. Sí? En aquest cas, si jo vull donar-li estructura, el que faré serà seleccionar el text i amb l'editor, quan jo selecciono el text, ja normalment per defecte, veieu que se m'ha activat aquest menú flotant, em diu H3, H4, H5, H6. Seleccionaré l'opció H3 per dir-li que és el primer nivell en quant a la jerarquia d'informació d'aquest recurs que estic creant. Per què no em mostra H1, encapçalament 1 i encapçalament 2? Perquè aquests encapçalaments ja els està utilitzant Moodle en estructures superiors a aquesta activitat. Sí, a nivell d'aula virtual ja està utilitzant H1 i H2. Jo utilitzo H3, perdó, agafat aquí el text, vale, cap problema, com ho resolc? Selecciono el text. Això a vegades ja ho tenen els editors, que tu li dius un text i t'agafa per defecte el text contrari. Doncs aquí li diré edita, a veure, visualitza, format, estils i estil paràgraf. Sí? I ara aquí ja tinc marcat un encapçalament i un paràgraf. I si resulta que el text alternatiu és un nivell inferior al text anterior, li poso encapçalament 4. Jo vull marcar alguna paraula clau. Doncs, per exemple, el que faré serà text alternatiu i el marco com a negreta. Sí? Si jo volgués en aquesta informació afegir-hi una imatge, clicaria l'opció Afegeix imatge
aniria a buscar una imatge de les que he utilitzat anteriorment, podria anar a fitxers recents o puc anar a escollir un arxiu i me'n vaig, per exemple, a l'escriptori, que tinc una imatge d'exemple. Sí, afegeixo aquesta imatge i li dic penja aquest fitxer. Em diu, descriu aquesta imatge per a algú que no la pot veure. Jo poso aquesta imatge perquè vull separar el contingut visualment. Si m'he posat creativa i posat aquesta imatge. Aquesta imatge aporta informació, us pregunto, o és merament decorativa? És merament decorativa. Sí. Si jo hagués posat un gràfic, sí que l'hauria de descriure. La marco com a decorativa i des dels canvis. Sí, per tant, hem vist com fent servir l'editor Atom puc posar, donar estructura. Si resulta que vull explicar com afegir un text alternatiu i vull fer-ho, aquí diu, clica el botó, bé, el que això de clic, clica el botó, després, vale, té diferents passos, doncs què faig? És una llista numerada, perquè l'ordre dels passos és important. Selecciono llista numerada, clica el botó, tal. A propietats de la imatge, descriu la imatge. I si és una imatge decorativa, clica el botó que no és necessària i desa la imatge. I aquest és el text descriptiu de la imatge que hi havia anteriorment. És el text alternatiu d'aquesta imatge que tenim aquí dalt. Sí? Ara aquí puc agafar, la copio, ja que la tinc aquí dalt, i puc fer un exemple de copiar i enganxar. I directament enganxo la imatge, edito la imatge, té text alternatiu, fantàstic, captura de pantalla del quadre de diàleg, propietats de la imatge. Deso la imatge, aquesta informació d'aquí és redundant, la puc eliminar i li dono desa canvis. Deso els canvis i torno a l'aula i el recurs que he creat es mostra d'aquesta manera. Està ben estructurat, text alternatiu en imatges, com afegir text alternatiu als passos, hi ha una imatge i té el text alternatiu. Aquesta imatge, com que l'he marcat com a decorativa, un lector de pantalles no la llegirà. Sí? Què més podria fer dintre de l'editor Tiny? Com a missatge clau, que es queden 3 minuts per acabar. Sempre que creeu un recurs, si el creeu de bell nou i comenceu a escriure, feu servir les opcions de l'editor per donar format al text. Sí? Fem servir les opcions de format. Si volem crear negretes i cursives, les utilitzarem amb moderació perquè costa més de llegir en pantalla. Jo aconsello sempre evitar el subratllat i deixar el subratllat només pel text enllaçat. I els estils els marcaríem, doncs, estil paràgraf i després per ordre d'importància, 3, 4, 5 i 6. L'alineació. Alinear el text sempre a l'esquerra és més accessible per diferents perfils, per exemple, per persones amb diversitat visual amb baixa visió. Sí? L'alçada de la línia es recomana normalment 1,5 en documents de text, sobretot. Sí? Hi ha un tema de proporcions, però si per defecte queda 1,2, pot ser una barrera per determinats perfils, però bueno, seria una barrera menys greu, si és que hi ha barreres menys greus algunes que altres. Si teniu un text que li voleu eliminar el format, clicaríem netejar el format. Si hem creat un recurs, com per exemple aquest jo ara, clar, no em deixarà treure-li el text alternatiu. Bueno, el que us vull ensenyar és que el que també podeu fer és... Ah, els enllaços, sí. Si jo vull crear un enllaç, que ho hem vist també anteriorment, si jo vull, per exemple, en aquest text d'aquí, guardar imatge, crear un enllaç, el selecciono, clico l'opció enllaç, aquí posaria un text, aquí enganxaria la URL, per exemple, http, els punts, barra, url.cat, sí. I el que hauria d'evitar és crear enllaços d'aquest tipus. Sí? Actualitzo l'enllaç. Enllaços d'aquest tipus. Quan és un enllaç curt, tipus rb.cat, es podria permetre, però quan és un enllaç molt llarg, com el que veiem aquí del campusvirtual.rb.cat, barra curs, barra modeledit, bla, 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 això és totalment incomprensible. Per tant, si tenim un enllaç que no s'entén fora de context, seleccionem l'enllaç, tornem a editar l'enllaç i introduïm un text que es pugui comprendre. Què més podem fer amb l'editor? Podem anar a Eines,
verificador d'accessibilitat, que aquest és independent de HTML, i el que m'està dient és: enhorabona, en aquest recurs no ha trobat, o en aquesta verificació no ha trobat cap problema d'accessibilitat. Si hi ha alguna barrera, us la indicarà i us donarà alguna pauta de com resoldre-la. Si creeu un recurs, trobeu alguna barrera i no sabeu com resoldre-la, com us deia anteriorment, podeu escriure per Teams, el meu nom és Tarek, Tarek Lutfi Gilabert, i ens ho mirem conjuntament. Podeu escriure amb un correu a tarek.lutfi, amb el fi al final, @urb.cat, i busquem un dia i ens ho mirem conjuntament. O podeu escriure a accessibilitat.digital@urb.cat i també miraria de donar-vos suport. Segons el PDF que tenia previst, torno a compartir un segon, les dades de contacte que us he dit, els recursos de suport, em podeu escriure tareklutfi@urb.cat, accessibilitat.digital@urb.cat, i l'últim que voldria és revisar si hem pogut respondre a les preguntes que ens havien fet anteriorment. Què és l'accessibilitat digital i com ens fa millors? Crec que ha quedat respost. Si no em dieu el contrari, entenc que ha quedat respost. Què és el kit d'accessibilitat de Brickfield? Què és el bloc de revisió? Quines barreres podem trobar i com solucionar-les? Pautes per crear contingut digital accessible i on podeu tenir recursos de suport. Arribats en aquest punt, per part meva, res més, només donar-vos les gràcies per, no només per assistir al webinari, sinó per preocupar-vos per crear contingut digital accessible. Recordeu de respondre a l'enquesta del webinari, de valoració del webinari, que en principi hauria d'estar disponible a l'aula virtual. Moltes gràcies, Anna, per la teva valoració. Deixeu-me que us pengi aquí en el xat l'enllaç al curs que us comentava abans, per si us interessa fer-lo. Aquest és un curs en format autoaprenentatge. Està obert durant tot el curs acadèmic, des del mes de juny fins al setembre, i el podeu seguir al vostre ritme. Són 10 hores de dedicació i aprendreu a crear documents de text accessibles, documents de presentacions accessibles i el que hem vist del kit de revisió d'accessibilitat de Brickfield, posar-ho en pràctica. Res més per part meva. Si algú té alguna pregunta, podeu obrir micro. I si no, doncs ens veiem en propers webinaris o ens veiem pel campus, si ens creuem alguna vegada. I res, qualsevol cosa que necessiteu en relació a accessibilitat digital, estic encantat de poder-vos ajudar i de poder aprendre amb vosaltres sempre que sigui possible.